Maresme Esport volem fer el seguiment de l'evolució de les entitats esportives maresmenques i ser un mitjà proper als ciutadans interessats per l'actualitat esportiva més local. Avui li toca el torn, entre altres, a l'agrupació Bàsquet Premià de Mar, que aquest cap de setmana va fer les darreres incorporacions a les competicions de les lligues de la Federació Catalana per part de la base. De júnior a sèniors, ja ho van fer 3 setmanes abans. Aquest primer cap de setmana d'octubre ja s'han posat en marxa tots els agrupació Bàsquet Premià. El club vol aportar totes les eines possibles per formar jugadors des de ben petits. La seva intenció és aconseguir que tots els jugadors arribin al nivell A quan arribin a l'edat de ser cadets. També es van marcar l'objectiu de pujar una categoria cada any i, de moment, les últimes temporades ho estan assolint. Aquesta bona feina porta canvis, ja que els que destaquen més són fitxats per altres clubs i aquestes absències desequilibren els equips. Enguany han sortit prop d'una dotzena de jugadors a altres equips més grans. Per la seva part, el sènior masculí i femení segueixen les dinàmiques de la temporada passada amb els mateixos jugadors. El sènior masculí ha hagut 2 incorporacions, un interior per al sènior B i un base, portat de Copa Catalunya. També estrenen entrenadors per als sèniors masculins procedents de l'Horta. El femení mantenen l'entrenadora i jugadores i han fitxat 2 noies procedents del Mataró que han fet pujar molt la qualitat general de l'equip. Els objectius per tots els sèniors és mantenir categories, sobretot el cas dels B, que van pujar l'any passat tots 2, i els A mirar de consolidar-se en bones posicions.